Soc Nicosa. Salutat. Soc Clàudia. Soc Alessia. Soc Blanca. Contes els meus vells veien jo que l'ermita vivia en un caragol. Bonica. Melon. Va passar el l'hivern tot dormint A un forat de paret. un dia de primavera va començar a ploure. El caragol se va despertar. Tenia molta fam. Va veure un fonoll. Estava molt lluny. Una veu li va dir: si no t'esforces, no aconseguiràs els teus somnis. Què penseu? El caragol arribarà a la herba?